Avui el dia ve molt carregadet. Ve carregadet d'una cosa que ja ens té acostumats, que és la repressió espanyola, però que, a més, en el dia d'avui va amb tres càrregues de profunditat. Tres són els noms propis que hem patit les urpes de l'estat espanyol, les urpes repressives de l'estat espanyol, en el dia d'avui, en un sol dia. D'una banda, l'exalcalde d'Agramunt i actual conseller d'Exteriors, Bernat Soler, que ha estat portat als tribunals com a imputat per no haver impedit, com a alcalde, que els seus ciutadans votessin l'1 d'octubre. Què volia el jutge? Que fes de Guàrdia Civil, amb la porra en l'aire, de policia? Doncs bé, tenim novament un altre represaliat en un degoteig permanent dels 2.800 encausats que tenim per l'1 d'octubre. Ja saben que han volgut anar represaliant tots els sectors. Ara van pels alcaldes. Aquest el tenim per una banda. Per l'altra, tenim un altre nom propi represaliat en el dia d'avui, Arnaldo Otegi. Arnaldo Otegi va guanyar al Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg la causa contra l'estat espanyol per la sentència que l'havia condemnat a anys de presó i d'inhabilitació perquè se li havien vulnerat clarament els seus drets fonamentals a Espanya. Quan passa una cosa d'aquestes, en qualsevol país decent del món, se li fa cas al Tribunal d'Estrasburg, punt, s'acata la sentència, s'acaba. Ah, no, l'Audiència Espanyola, instigat també per la Fiscalia, hola, Pedro Sánchez, la Fiscalia, doncs l'Audiència Espanyola ha decidit que no acata, sinó que molt bé, li faran un altre judici i el tornaran a jutjar. De manera que el que s'ha convertit un èxit, que és l'èxit de reconèixer els seus drets fonamentals que havien estat vulnerats, ara serà un instrument per tornar-lo a represaliar. Poca broma, perquè que no passi el mateix amb els presos polítics catalans quan guanyin a Estrasburg, avís per a navegants. I el tercer nom propi és el cantant Valtònyc, que ja no sap quan deixen de perseguir-lo. Novament, un delicte de repressió de la llibertat d'expressió. És un cantant. I ara un jutge de Sevilla el vol condemnar, i en tot cas l'ha imputat, per un delicte d'odi a la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil, que et costa tan simpàtic, que ens va estomacar l'1 d'octubre i que té un historial, diguem-ne, repressiu tan considerable des de la seva fundació, cos militaritzat que s'utilitza contra societat civil, poca broma. Doncs ara el cantant Valtònyc, ara un altre judici. De manera que el mateix dia hem tingut repressió contra un alcalde per permetre que els ciutadans votessin, és a dir, per no impedir-ho, repressió contra un líder de l'esquerra, Versale, que ha guanyat a Estrasburg els seus drets fonamentals i li volen tornar a malmetre, i repressió contra un cantant per una qüestió de llibertat d'expressió. I tot això passa amb els socialistes i el Podemos governant, que van posar la fiscal general, la Dolores Delgado, amb un partit independentista que els hi vota els pressupostos gratis et amore, sense tenir una perspectiva d'estratègia global de país, sense tenir uns plantejaments de dignitat nacional davant d'un fet repressiu. Recordem que van dir que Dolores Delgado seria un exemple de justícia decente i justa. Doncs anem bé. De manera que això és Espanya. Arnaldo Otegi, Bernat Soler i Valtònyc. Els tres darrers noms propis represaliats per Espanya. Com deia la cançó de Raimon, quan creus que ja s'acaba, torna a començar. Espanya, quin desastre.